Bon dia a tothom, ohayou gozaimasu, benvinguts al canal del Tanuki Estelat. Avui és una ocasió especial perquè em trobo aquí, a l'aeroport de Narita, i és que aquest Tanuki se'n va de vacances cap a terres catalanes. Així podré veure la família, que fa ja bastant de temps que no la veig. I intentaré mostrar, si puc, com és aquest aeroport per dins, una miqueta. Doncs ja he fet el check-in i aquesta vegada viatjo amb la Swiss International Airlines. És la primera vegada que viatjo amb ells i a veure com està. I després aquí una miqueta de vista de la terminal. Hi ha bastants mostradors. Aquí està la terminal 1. Pantalla enorme amb anuncis i el llistat de vols que hi ha de sortides. Interessants aquests anuncis, També s'ha de dir que l'aeroport, en època de pandèmia, s'ha reformat i es veu tot ben nou, fins i tot els lavabos. Està tot ben maco ara. Hi ha McDonald's, Starbucks, Muji, fins i tot un Subway. Quan al Japó encara estava obert el turisme, una de les tradicions que tenien els gaijins que venien era gastar totes les monedes que els quedaven en màquines com aquesta, Gacha Gacha, de les que en parlo en un vídeo. Mireu quin munt de màquines que n'hi ha. De tot, figures de Pokémon, hi ha motxilles, granotes, personatges Disney, hi ha gossos, kingios, que són peixos típics d'aquí del Japó, ninots del Shin-chan, hi ha de Tokyo Revengers, de tot una mica. Moltes màquines. I aquestes només en aquesta part, segur que n'hi ha moltes més. Doncs sí, n'hi ha més i aquestes estan decorades amb el vaixell de One Piece. Ben maco. També hi ha una zona, sense necessitat de passar el control de seguretat, on pots observar els avions, fer fotografies, relaxar-te una mica. Avui fa bastanta calor, no fa massa sol, però fa bastanta calor. Aquí dirien Mushi Atsui, amb molta humitat. I prefereixo estar dintre de la terminal amb l'aire condicionat. Aquí hi ha els déus del tro i del vent, que són una miqueta estranys. Estan fets amb peces de Lego, perquè aquí hi ha una tenda que ara està tancada, de Lego. Aproparé una miqueta perquè es vegi millor. Tot això està fet amb peces de Lego. Doncs ja he passat el control de seguretat i d'immigració i estic dins de la zona d'embarcament. Com no, hi ha un duty free amb perfums, cremes, i aquí tax free Akihabara. En aquesta tenda pots comprar de tot. No hi entraré perquè em vull afanyar a trobar la porta d'embarcament, però dins es pot veure un Totoro molt gran, es poden veure fanals tipus Nebuta Matsuri de Aomori. I aquí n'hi ha un altre, que aquest és de dolços i menjar. I des d'aquí es veu un avió de All Nippon Airways. I aquest és l'avió que em portarà cap a Zúrich i després un altre que em portarà cap a Barcelona. A veure què tal el vol.
Doncs al final hi he entrat, i el que deia, hi havia un Totoro molt gran, allà hi ha fanals del Nebuta Matsuri, aquí un gat bus, moltes cosetes, hi ha molt de menjar, hi ha articles de souvenirs, ja he vist que venen fins i tot arrosseres, coses de Pokémon, Kimetsu no Yaiba, One Piece, Doraemon, Ultraman. I no podia faltar la Hello Kitty. Ara si puc m'aproparé un moment aquí, a veure si es veu de més a prop. Mireu que maco. Aquestes nines s'anomenen kokeshi i si en compres una feta artesanalment a mà són caríssimes. Aquí hi ha per si vols comprar un kimono per la teva filla o per tu mateixa. Hi ha altres tipus de kokeshi. Mireu, aquí tenim en Goku, en Luffy, el Chopper, en Zoro, l'Ultraman, Doraemon i Dorami. Aquí un plat amb els famosos dibuixos del Yukioe. Sets per beure sake. Hi ha també figures i màscares japoneses. Fins i tot un manequí Neko. I ja estic a la porta d'embarcament a esperar per entrar a l'avió. A veure com va. Doncs ja estic a dins de l'avió. I aquí tinc, suposo que deuen ser els auriculars, sí, els auriculars. La manteta, no està malament la manta. I la vista des de la finestra. Està una mica ennuvolat, però fa calor. I es nota que viatjo a classe econòmica, No hi ha pressupost. Doncs ja estic a Zúrich i a esperar per fer l'embarcament al pròxim vol, cap a Barcelona. Ara donaré una volteta per aquí a veure com és aquest aeroport. I aquí estic a la porta d'embarcament a esperar per entrar a l'avió. Ja falta menys per arribar a Barcelona. Ja sóc a Barcelona, ha arribat el vol una miqueta més aviat i tot, i ja tinc les maletes i no m'han perdut cap, que això és molt important. Ara disfrutar aquest temps de vacances que tindré i d'estar amb la meva família. Espero que us hagi agradat aquest vídeo i subscriu-vos al canal. Matanet!